Van passar una època en què això va ser al contrari, es va anar descapitalitzant la part social dels equips. La televisió feia molt mal en aquell moment. Recordem que també teníem durant molt temps un partit de primera i de segona a les 12 del migdia. Finalment això la federació va blindar i va deixar els matins de dissabte i de diumenge per una franja exclusiva. Això crec que ha donat efecte. Segon, la gent jove s'ha enganxat perquè necessita referents de proximitat, futbol de quilòmetre zero. I jo crec que també és molt important que la gent està aprenent a discernir que és molt diferent veure un partit per la tele a veure'l des d'un camp de futbol. És que és molt diferent. Molt diferent. I evidentment l'oferta de la televisió és tota la que tu vulguis i està molt bé, però jo crec que avui en dia, amb tots els respectes, no? Entre veure un partit entre segons quins equips de primera divisió, amb segons quina hora, tu prefereixes anar a l'equip en què tu t'identifiques, animar-lo i a sentir que tens un feedback de l'afició. I per això crec que segurament Sant Andreu i Europa són els exemples més evidents, però em consta, perquè vam fer un estudi des de la redacció de Ràdio Marca Barcelona, que molts equips han vist créixer les seves masses socials en més o menor mesura, però que hi és. Realment hi és un creixement de la gent que està seguint el futbol català. I de gent jove, ho dic perquè a Terrassa també passa, a Lleida milers de persones anant al camp d'esports de Lleida. O sigui, cada vegada veus més gent jove. Els clubs fan moltes accions i tenen moltes iniciatives per fomentar això. S'han donat compte que no és tant el diner que puguin captar de 10 socis més pagant el 100% de la quota que portar 400 nens de les escoles o d'escoles de futbol d'equips rivals, portar-los al camp i animar. Això és impagable. S'ha convertit en normalitat, però a Lleida tenim una mitjana de 4.000 o 5.000 espectadors cada setmana. A Sant Andreu també estem vorejant els 3.000, a l'Europa estem vorejant els 1.500. Tot això és de celebrar i després ja no et dic a Primera Federació amb el Nàstic on omple l'estadi amb 10.000 espectadors cada setmana.